els convidats el dilluns a aquesta hora sempre els hi posem o comentem temes de l'actualitat, però hi ha una qüestió que sempre surt, que m'interessa posar sempre a persones que coneixen bé el país, i el doctor Claudi Emili Torner coneix bé el país, tant al nord com al sud. I la qüestió és aquesta: sembla que hi ha molts catalans, cada cop més, del sud, que optin per la independència. Sembla que s'hagi engegat una dinàmica que pugui portar cap a la independència a Catalunya. Doctor Torner, aquesta independència de Catalunya la veieu possible i desitjable per vos? Al sud? Sí, al sud, sí. Al sud, sí. Hi ha una cosa clara, és que la nació catalana existeix. Si hom se recorda que el que caracteritza una nació és una història comuna, una cultura comuna, una llengua comuna i un territori comú, llavors la nació catalana no planteja cap problema que existeixi. I llavors que aquesta nació aconsegueixi a tenir un estat, me sembla que és una cosa molt normal. Si és això la pregunta. Sí. Ara el problema que es planteja és nosaltres aquí al nord, sí. Quina és la nostra participació possible en això. Bona qüestió aquesta. I em sembla que aquí al nord és diferent. És diferent perquè d'ençà ara més de 300 anys formem part de la nació francesa i que, sobretot d'ençà de la revolució. Els catalans aquí han adherit a la revolució i ha estat amb Alsàcia els dos llocs on eren més, els vots d'extrema esquerra, dels vermells, de les banderes vermelles, eren més majoritaris. I el problema que es posa aquí és que, i això ho he vist a Alsàcia, he anat a fer els meus estudis a Alsàcia, i llavors és un país que va ser ocupat pels alemanys, és un país de llengua germànica, els alsacians parlen un dialecte que és un dialecte de germànica, que es diu Plattdeutsch, i quan hi vaig anar als anys 70 en aquest país, la gent gran, a partir de 60 anys, vint tots naixits dins l'imperi alemany, i del pic havien anat a escola en alemany, i doncs sabien de lletra en alemany, i doncs els diaris francesos eren impresos en francès i també en alemany. I era una cosa que em plantejava molts problemes, i vaig discutir amb uns vells militants comunistes d'allà i em va fer comprendre que els alsacians, o és que eren gent de llengua germànica, que eren més o menys agafats culturalment amb Alemanya, són els que eren nacionals francesos. Eren gent que havien fet la tria de formar part de la França. I en aquest moment em vaig entendre que nosaltres, catalans del nord, i això és el català, catalanòfon, catalanoparlant, i tinc un partidari de la nostra cultura, i ho saps, i bé, soc un nacional francès. És a dir, que la nostra història amb els catalans del sud s'ha partit sobretot al moment de la revolució, i al dia d'avui em sembla que seria una gran dificultat de formar part d'una entitat estàtica que no sigui francesa. Doctor Torner, al marge de considerar quina pot ser la participació de Catalunya Nord en aquest procés cap a la independència, la meva pregunta és més aviat quines coses poden canviar aquí al nord amb la independència al sud, perquè amb una independència, amb un canvi tan radical a pocs quilòmetres de Catalunya Nord, tocant a Catalunya Nord, han de provocar uns canvis de mentalitat, socials, econòmics importants, no, aquí al nord? Quins poden ser aquests canvis? El problema que tenim aquí al nord és que hi ha molt de temps que els catalans no pensi que siguin majoritaris aquí al nord. Hem tingut més d'un... Hi ha hagut esdeveniments que han canviat moltes coses. La primera ha estat, que ens recordem nosaltres, després de la història gran que he esmentat a des, és l'arribada dels repatriats d'Algèria. Aquesta gent van canviar moltes coses aquí, sul preu de la terra, sul preu de l'or.
van ocupar els postos de funcionaris, van esterilitzar totalment les possibilitats d'emplec públic per a la gent d'aquí pendent 20 o 30 anys. Doncs van obligar molta gent, molts joves, a se'n pujar. I després hi ha hagut aquestes zones de gent vingudes del nord que siguin jubilats o que siguin gent ara pobres, gent de dificultats econòmiques. Aquesta gent, per ells, la catalanitat no té cap sentit i el catalanisme no té cap sentit. Això fa que, com que sem el dia d'avui minoritaris, em sembla que si canviava les coses dins del sentit d'una independència de Catalunya, per nosaltres, catalans del nord, sempre ens faria goig d'anar-hi, d'anar en un país on la llengua catalana és honrada, etc. Però aquesta minoria que dieu que encara defensa la catalanitat, se sentiria més confortada? Sí, seria més fàcil defensar la catalanitat amb la independència al sud? Ah, sí, és quasi bé segur. Sols que aquí hi ha un altre problema, que és un problema lingüístic, llavors. Aquí a Catalunya Nord hi ha hagut també dues etapes. La primera ha estat quan l'estat francès ha volgut que la gent parli francès. Ja està prohibit de parlar català, escola, etc. Ja se sap això. I llavors la gent, els pares, van provar de parlar francès perquè si parlaven català amb la mainada pensava que els hi perjudicaria per parlar francès i doncs per fer estudis. I els ja gent gran ben entès va seguir, etc. I fins que un bon dia hi havia només la gent grans que parlaven català i els joves que no entenien o no podien discutir. I llavors hi ha hagut una segona etapa, és quan hi ha hagut aquest renaixement del català aquí dalt. I aquest renaixement ha estat fet amb escoles catalanes i amb mestres que venien del sud per ensenyar el català. I en aquesta gent gran que els havia dit que no calia parlar català perquè perjudicava la mainada de parlar francès, els van dir que no tenien de parlar llur català, que no era un veritable català perquè perjudicava la mainada que anava a l'escola, de parlar un català correcte. I això em sembla que és un problema que s'hauria d'agafar i és que la cultura aquí nord-catalana és una cultura original dins l'àmbit català i quan se fa una festa de les escoles catalanes se fa una calçotada. I la calçotada aquí, quan jo era jove, mai ningú no sabia el que era. Se feien cargolades o torrades o no sé què. I doncs aquí hi ha dues etapes de culturació que s'han seguit i fins i tot hi ha un problema d'aquestos que s'hauria d'enraonar al més poc per guardar la memòria de la cultura nord-catalana i no pensar que la llengua ella mateixa sigui una eina de cultura en ella mateixa. La cultura és la llengua ben entès, però tot el que aquesta llengua pot traginar. Reivindiqueu, doncs, el particularisme del català que es parla aquí al nord. Ben entès. I això sempre me recorda els primers temps de la Generalitat de Catalunya després d'en Franco, i el tinc encara aquest llibre petit que havien editat la Generalitat, Coneguem els nostres parlars. Era un llibre que deia que a Lleida se deia així, que a Tarragona se deia així, que a Alacant se deia així, i ben entès, al nord, doncs, les particularitats dels parlars, i voldria retre homenatge en qualcú que fa una feina molt important per això, és en Jaquet, perquè pensi que, a més de portar la cultura catalana, la llengua catalana, s'ha també de portar aquesta cultura, perquè és el que pot passar dels vells en els joves. Jo veig la dificultat que tinc amb els meus nets, que estudien català a l'escola, que tenen notes fantàstiques, però que al moment de parlar català ells entenen ben bé el que els dic, però mai no contesten. Vol dir que no l'utilitzen, el català?
No ho fan en la vida servir, cada no ho fan dia. servir perquè consideren que és un... I ells tenen un avi que parla català i que parla català sense tan sols avisar que canvia de llengua del francès al català. I ells ho entenen molt bé, però és una llengua d'escola. Bon, ara hem anat cap al terreny lingüístic i el tema és molt interessant, però jo voldria tornar encara amb el tema primer de l'entrevista, com és la possibilitat que hi hagi la independència aquí al sud, un canvi doncs rotund aquí al sud. Doctor Torner, penseu que els responsables polítics, econòmics, socials d'aquest país s'haurien de posar al corrent del que està passant al sud? Sí, això segur. Per preparar-se d'aquesta eventualitat de la independència? Això segur. De totes maneres, són coses, els vincles que tenim amb el sud, que no sigui que vincles de família. Cadascú d'aquí dalt té almenys, no sé, si és un cosí germà o de l'altre costat. Doncs tenim vincles lingüístics, tenim vincles culturals, i doncs ho és que si canvia el sud amb una independència, amb l'idea de fer avançar la catalanitat amb la Catalunya, o és que per nosaltres pot ser fins i tot un element positiu per la nostra mainada, per les feines, pel comerç, per l'indústria. Sí que ben entès.